Aquesta idea ha sortit de l'àrea de festes, del tècnic de festes, d'en Xavi Casadevall, i amb el Consell Esportiu ens hem entès, perquè ells són els professionals i són els qui han de fer possible una prova així. Tant li fa si és disfressats o no, les exigències d'una prova esportiva són les mateixes. O sigui que, bueno, és una iniciativa de l'àrea de festes que ha necessitat de complicitats, com és el Consell Esportiu, però també de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme, que és el que entrega bona part dels premis. Donar-hi aquest aire tan festiu i tan esbojarrat a una prova esportiva, doncs, ens sembla que és una fórmula original, divertida, és com agafar una mica l'esperit d'algunes Sants Silvestres, no?, que, en què la gent va disfressada, doncs, i fer-ho en el context del Carnestoltes. Ja ho veieu, no, la música i l'ambient ja ho explica millor que mil paraules, ens ho estem passant molt bé. A la tarda, doncs, vam dir algo fàcil, una mica ambientat amb aquest any i que sigui èpic també, com les Olimpiades, i així ho vam fer. I que... any olímpic, Banyoles, una mica per això. Era una cursa de relleus, nosaltres hem pensat portar el nostre propi testimoni, i la Flama, ja que va passar per Banyoles el 92, l'hem volgut tornar a portar aquí. Bueno, hem triat aquesta disfressa perquè, com es pot veure, perquè és molt evident, tenim una gran top model en el grup i avui era el dia ideal per lluir tipus i aquí el tenim i ha fet un paper extraordinari. Doncs com diuen elles, me volien veure de top model i vam triar la pel·lícula Gris i les Pink Ladies. I think we're sort of pretty well set up for at least another year. Ens hem disfressat perquè tot el que tingui referent a l'esport i al divertir-nos ens hi apuntem, sense dubtar-ho. Som un grup de noies que ja he vist que són molts equips i a les que hi ha una gresca ja som nosaltres. I don't wanna be alone tonight. It's pretty clear that I'm not over you. I'm still thinking about the things you do. So I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Can you fight the fight? I need somebody who can take control. I know exactly what I need to do. 'Cause I don't wanna be alone tonight, alone tonight, alone tonight. Wasn't even good.
dancing with a stranger. Look what you made me do. I'm with somebody new. Ooh, baby, baby, I'm dancing with a stranger. Premis que estem donant, com que el Carnestoltes és també cultura, perquè és cultura popular, evidentment és un premi cultural. Us estem donant un lot d'entrades al Teatre de Banyoles, un llibre del Drac de Banyoles, el Domàs de la Festa Major, una invitació a l'esmorzar de Campiones i una invitació, que no sé si és una invitació o una maledicció, a l'esmorzar de Matines, que és una broma molt graciosa que ens han fet els de la comissió de la Festa Major, que és el dissabte de Festa Major fent-nos aixecar a servir un esmorzar a les 7 del matí a l'Ajuntament. Per tant, estareu convidats també. I anem per la tercera cosa que us volia dir, que és, ara sí, desvelar el premi. El premi, el més esperat, el més disputat de tots, que és la millor disfressa. I us he de dir que el jurat ho ha tingut molt difícil, eh? Hi ha hagut un debat realment, ens hem gairebé esgarrapat per prendre una decisió i, sense més preàmbuls, us he de dir que els guanyadors del premi a la millor disfressa, per la vocació desenfadada de l'esperit olímpic i del passat olímpic d'aquesta ciutat, són els Cobis. Genial, amb la música i l'ambient, una passada. Molt bona organització. Ens hem vist a tope, superbé, però l'important avui no era fer marca, eh? L'important avui era disfrutar, passar-s'ho bé, donar ambient a Banyoles, que això és el primer, la primera vegada que s'instauri i que ens ho passem molt bé, que la gent s'animi, que la gent s'animi l'any que ve. Nosaltres no ho hem dit, som un grup de gironeres, eh? Som les gironeres que hem muntat diversos grups i aquí anem a Banyoles, i l'any que ve tornarem. No, això no ens ho esperàvem, perquè hem vingut a passar-nos-ho bé, hem tingut la sort de guanyar els més ràpids, la millor disfressa improvisada i a disfrutar el carnaval, que és el que hem de fer cada any. Could I wouldn't turn on you, and
Wanna let you know, let you know.